El sector del vi presenta bones perspectives de cara a la verema. Les característiques de la zona de la DO Tarragona ha fet que les vinyes hagin aguantat bé les altes temperatures. El raïm no s'ha cremat i presenta un color verd molt sa. El vent i la humitat nocturna ha ajudat a suportar les condicions climàtiques adverses. Aquestes calors doncs, que han arribat quasi a fins a 40-41 graus a les zones de la Ribera d'Ebre, com a Vinebre, que tenim alguns cellers, doncs, amb la marinada i l'aire doncs, a prop del riu, el que han fet és que no s'ha arribat a cremar el raïm. Segons com han passat en les altres zones, doncs, que hi ha hagut algunes cremades i pèrdues, en aquí s'ha doncs, aguantat bastant, les vinyes estan verdes, tot i la baixa pluviometria, doncs hem tingut nits fresques i la humitat és el que ens ha portat la frescor per a continuar la fotosíntesi. S'espera que el raïm estigui a punt cap a mitjans d'agost a les zones costaneres amb els primers moscatells, mentre que les zones de més producció de l'Alt Camp podrien estar preparades per la primera quinzena del setembre. Sí, serà una campanya amb una producció mitjana, tampoc és la més elevada perquè les pluges han sigut escasses, però a nivell de producció és sana, molt bona vegetació, com podem veure, i l'estat sanitari molt correcte, ja que hi ha hagut poques pluges i s'han fet pocs tractaments. La major part també sabeu una evolució cap a les vinyes ecològiques, on de cada vegada també es fan menys tractaments. Els cellers no saben quin temps tindran el mes d'agost, només esperen que no hi hagin calamarsades que puguin destrossar la collita. La DO Tarragona es caracteritza per aprofitar gairebé totes les hores de sol. Això fa que el raïm arribi madur al final de la collita i que el vi final sigui molt aromàtic i fresc.